Val. En el vídeo número 9 anem a veure com afegir un document. Val? Per afegir un document, en este cas un PDF, si en recordeu que havíem pujat un document, un PDF, val? Pues, per exemple, me'n vaig a deures de Valent. Val? Així pues, estem en Trenco, podria afegir una aplicació, etc. En este cas, anem a afegir l'aplicació perquè aquest PDF necessita un altre tipus de contingut. Val? Aleshores, així anem a ficar document didàctic, perquè en contingut lliure podem escriure com si fos un Word, però per a pujar un document didàctic necessitaré esta aplicació, val? Document didàctic. I així, per exemple, ficarem deures de Valent, val? Que són els que vaig a pujar. Puc guardar, val? Per a que no se me vagin perdent les coses, i ara en cos, val? Contingut no aprovat, encara no està aprovat. En cos pues, ficaré pues, durant aquesta setmana fer esta fetge. Val? Això ja sabeu que podeu modificar-ho, canviar-li el color, fer-ho més gran, val? Etc. Val? I així baix, fitxer addicional. Serà per a pujar els PDFs que jo vulgui, val? Que jo ja havia pujat prèviament. Aquest PDF que tenia el tinc així en documents. Val? Aleshores jo me'n vaig així i seleccione i busque on està. Estava en Trenco documents i era este document. Però no punxe en el document, punxe en seleccioneu. Vale? Punxe en seleccioneu i ahí tinc el hiperlink. Val? Guarda i continua. Aleshores, no s'ha aprovat, perquè igual jo, durant aquesta setmana, però no he dit encara quina setmana serà. Aleshores, veieu així, tinc durant aquesta setmana fer esta fitxa. I així, veieu que si jo apretara, se m'obriria la fitxa. Val? Aleshores, tinc els deures de Valent, que així, pues, per exemple, explicaré els deures, però necessito aquesta fitxa. Pues, ahí. Que jo vull publicar aquest document, pues me'n vaig així, guarda i aprova. I ja la tinc publicada. Si jo apretara així, se m'obriria la fitxa que jo vull. Val? I jo me la podria descarregar així. Val? Si apretara així, me la descarrego. Val? I això seria per a pujar documents PDF. Val?